Soc d'un altre planeta. No vos pareix que els vostres amics a vegades són d'un altre planeta? Les meves amigues ho són de veres. Són d'un altre planeta. Jo estic sempre a la lluna. Però de veres, ja que visc a la lluna, tenc el cos elàstic i puc allargar-me per recollir coses que estan enfora. També sabem volar. Ens serveix per veure si arriba a la lluna un meteorit. Sabem convertir-nos en qualsevol cosa i passar desapercebudes. En temporades càlides, l'aigua es descongela i podem nedar a totes hores. Suram sense necessitat de moure els peus. Podem tornar grans i fortes i a la vegada petites i delicades. Un dia va arribar al nostre planeta un objecte volador molt estrany. Havíem d'anar a la Terra per investigar per a què servia aquell objecte. Havíem d'anar amb molt de compte i passar desapercebudes, que ningú ens vés. Amb la nostra nau ens vàrem dirigir cap a la Terra. Vàrem aterrar a un lloc on hi havia terrícoles vestits amb unes robes molt interessants. Un mini terrícola em va demanar si era la nova mestra. Quan vaig acabar d'explicar la fauna lunar, un mini terrícola em va regalar un fruit. Em va fer tanta il·lusió que el vaig abraçar, però crec que el vaig espantar una mica. El director d'aquella escola ens va fer de fora i va dir que cridaria el municipal si tornàvem. Varen sortir disparades. Oh, mireu! Objectes no identificats. Varen sentir que una terrícola comprava els globus per fer una festa. Era una festa de mini terrícoles ben divertida. Però no varen passar desapercebudes. Volàvem per amunt i per avall, nedàvem a la piscina, varen construir un deslliçador gegant. La festa va durar fins que la lluna va sortir. Un mini terrícola ens fa regalar un d'aquells objectes no identificats. Varen descobrir que significaven regals d'amor. Varen tornar a la lluna, carregades de presents d'amor. Coneixeu a qualque persona que aconsegueixi arribar a llocs que vosaltres no podeu? Qualcú que vola quan demaneu les coses? Qualcú que es transforma per fer-vos riure? Qui neda hores i hores perquè vosaltres pugueu nedar? Qualque persona que es fa gran, forta i valenta i a vegades petita, dolça i tendra? Jo sí. Jo en conec moltes. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat.